Bon dia i benvinguts a la signatura del Pacte de Ciutat per la Salut, un pacte que arriba després de molts mesos de converses i negociacions entre els grups polítics municipals i després també d'un ple monogràfic sobre sanitat que va servir per començar a teixir aliances més enllà dels grups impulsors. Aquest document ha d'establir les línies estratègiques que serveixin per dibuixar el rumb de la sanitat a la ciutat de Reus. L'Hospital de Sant Joan, evidentment, està al centre de tot plegat. Per una banda, perquè es tracta del principal equipament sanitari, però no només això. Aquest centre, on ens trobem ara mateix, en aquest auditori, ningú oblida que té una delicada situació financera que arrossega des de fa mesos i, per tant, arribar a l'equilibri econòmic és també una de les assignatures pendents. La importància de l'Hospital de Sant Joan, però, va més enllà de la ciutat de Reus. Aquest pacte, aquest document, que signaran gairebé tots els grups polítics municipals, vol convertir-lo també en un eix bàsic de la planificació sanitària territorial. És a dir, que la Generalitat de Catalunya pensi en la planificació sanitària d'una àrea metropolitana, que s'estableixi un tàndem en igualtat de condicions entre el Joan 23 de Tarragona i l'Hospital Sant Joan de Reus. La fotografia que tindrem, doncs, del govern i pràcticament tota l'oposició signant el document ha de servir per reclamar a la Generalitat que compleixi els compromisos i que no oblidi quina és la posició que ha de tenir l'Hospital Sant Joan des del punt de vista territorial. Ha de reclamar també blindar-ne la municipalitat d'aquest centre, és a dir, que l'Ajuntament no perdi poder de decisió, encara que, hipotèticament, la Generalitat pugui entrar en algun dels seus òrgans de gestió. Una última pota també és el factor públic, és a dir, que l'hospital es mantingui com un centre públic, encara que amb connivència, com ja s'està donant a terme fins ara, amb l'activitat privada que hi lloga instal·lacions i espais i que, de fet, ha constituït un dels punts de fricció amb la CUP, l'únic grup que no s'ha sumat a aquest acord, perquè diu que no comparteix el model sanitari que proposa. La resta hi són tots, 6 de les 7 formacions de l'Ajuntament de Reus, 21 dels seus 27 regidors, i s'hi ha sumat també societat civil, entitats com la Cambra de Comerç, com la URB o com la Federació d'Associacions de Veïns també han donat el seu suport a aquest pacte perquè entenen que és una línia estratègica bàsica de la ciutat de cara al futur. Un acte que està a punt de començar, on hi hem vist, com dèiem, representants de la societat civil, dels professionals que treballen a l'hospital, dels col·legis professionals de la sanitat i un bon reguitzell de mitjans, i és que la fotografia és de les que s'anomenen històriques, per dir-ho d'alguna manera, on, com dèiem, hi ha gairebé tot l'Ajuntament de Reus representat i, per tant, vol ser un acte també institucional que, com dèiem, comença tot seguit a l'auditori de l'Hospital de Sant Joan. De les entitats adherides, senyores i senyors, molt bon dia i benvinguts a l'Hospital Sant Joan de Reus, en aquest acte solemne de presentació del Pacte de Ciutat per la Salut de Reus, un acte que reuneix 6 dels 7 grups polítics que hi ha a l'Ajuntament de Reus i que s'ha elaborat en un exercici de consens polític que vol establir les bases del model sanitari, d'atenció i d'investigació pels propers anys. Per explicar els eixos d'aquest acord, donem la paraula a Noemí Llaurador, regidora de Salut de l'Ajuntament de Reus. Bé, bon dia a tothom i gràcies per acompanyar-nos. Per situar-nos una mica en el que significa l'acte d'avui, i atès que té lloc aquí a l'hospital, permeteu-me que em remunti, encara que sigui breument, a l'etapa del primer consistori reusenc després de la recuperació de la democràcia. En aquell moment, unes de les primeres actuacions que es van decidir emprendre en l'àmbit sanitari fou, per una banda, iniciar un seguit d'obres a l'antic hospital, que tenia unes instal·lacions sota mínims, i per l'altra, impulsar la jerarquització mèdica dels professionals, la qual cosa significava dotar-lo d'una plantilla fixa, altament qualificada i amb dedicació plena al centre. Aquells temps, com els actuals, estaven marcats per la crisi econòmica a la ciutat i a l'hospital, però es confirmava una bona notícia. Reus seria la seu de la Facultat de Medicina, ja que la ciutat, per subscripció popular, comprà un edifici de 4.000 metres quadrats proper a l'hospital i l'oferí a la universitat. Una altra decisió rellevant, ja en el mandat de l'alcalde Borrell, fou la realització d'un pacte polític, com són les coses, entre tots els grups municipals, en el qual s'acordava que les qüestions relatives a l'hospital no es polititzessin, igual que en altres problemàtiques greus de l'època, com l'aigua o el Pla General d'Ordenació Urbana. Fruit d'aquest pacte va néixer, aquest gener ha fet 30 anys,
la Societat Municipal Hospital Sant Joan, la primera societat creada per l'Ajuntament de Reus i la primera d'àmbit sanitari de l'Estat espanyol. 40 anys després, una nova generació de representants de la política i de la ciutadania signem un nou pacte. Un pacte de futur per la salut de les persones del nostre territori. Gràcies a totes aquelles persones que vau assentar les bases del que avui tenim. Molts d'ells sou avui aquí, acompanyant-nos, i us devem un reconeixement. Aquest projecte de model sanitari territorial no es podria entendre sense el paper de la universitat. La URB ha fet una aposta decidida per contribuir en la recerca i en l'ensenyament en l'àmbit de la salut i per ser un pilar destacat en el desenvolupament social i econòmic de les nostres comarques. Per això, avui també s'adherirà al pacte. I si parlem de comarques i de territori, Reus s'ofereix a fer possible un canvi cap a una visió d'àrea metropolitana sanitària que pivoti entre els dos hospitals universitaris, el Sant Joan i el Joan XXIII, amb estreta col·laboració amb la resta de municipis de la demarcació i de la de Terres de l'Ebre, la qual cosa es desenvoluparà mitjançant el Pla Estratègic Sanitari del Camp de Tarragona, elaborat pel Departament de Salut, gràcies també aquí al delegat del Govern i al delegat de Salut, els alcaldes i regidors, que avui també sou aquí. Aquest treball conjunt, que ha de ser en condicions d'igualtat i de coordinació, ha de garantir que en el territori la ciutadania pugui accedir a més serveis dels que ara disposa. La concepció de xarxa territorial del camp, que ja existeix en l'àmbit de la universitat i de la recerca, la Universitat Rovira i Virgili i l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili en són un bon exemple, s'ha d'estendre també a l'assistència sanitària. I aquest pacte, quins efectes té per a la ciutadania? Doncs molts, i més importants dels que en pugui veure un a primer cop de vista. Per una banda, perquè el pacte vol preservar, actualitzant-lo, el nostre model local sanitari, perquè és evident la seva rellevància sobre l'economia del territori, que es reflecteix de manera directa i indirecta en la generació de renda i activitat econòmica, en la creació d'ocupació i en el foment de la recerca i la investigació. Comptem, per exemple, amb el Centre Tecnològic de Nutrició i Salut. I per l'altra, perquè aquest model té un claríssim impacte sobre la salut i la qualitat de vida de la gent. A més, el pacte preveu disposar d'un àmbit on discutir políticament determinades decisions per no entorpir el que ha de ser el centre de les polítiques de salut, les persones. Si la discussió política, que n'hi ha i n'hi ha d'haver, queda fora del dia a dia de les actuacions en salut, afavorirem un clima de treball adequat per resoldre qüestions que veritablement importen a la ciutadania, com reduir les llistes d'espera, evitar saturacions en els serveis d'urgència, que hi hagi coordinació entre els diferents proveïdors de salut de la ciutat, avui representants de molts d'ells també sou aquí, la qual cosa us agraïm, i també entre els diferents nivells assistencials. Revertir els efectes de les retallades, especialment els professionals, que són qui més els ha patit i que, tot i així, la seva professionalitat i dedicació no s'han vist en absolut afectades. Gràcies també per ser-hi. Dedicar més recursos als determinants de la salut que estan fora del sistema sanitari, implementar el que es coneix com a salut a totes les polítiques i apostar decididament per una visió comunitària de la salut. D'altra banda, el pacte també preveu crear el Consell Municipal de la Salut de Reus, com a eina de participació de la ciutadania, entitats i professionals que tinguin relació amb la salut i la planificació dels serveis sanitaris de la ciutat. El pacte és un acord que traspassa l'àmbit polític i que fa partícip a la ciutadania. Amb la vostra presència n'és una bona mostra. Per això, vull donar les gràcies a totes aquestes entitats, associacions i institucions que ens acompanyeu, des de clubs esportius fins a associacions de persones afectades per alguna malaltia. Una ciutat, un territori, el fan la seva gent. La gent que avui som aquí, els que no hi han pogut ser físicament però que també hi són, i els que probablement també s'hi sumaran.
Junts, colze a colze, perquè sabem que la unitat és la nostra fortalesa. Moltes gràcies. Noemí Llauradó, regidora de Salut, que ha donat. L'Organització Mundial de la Salut defineix la salut com l'estat complet de benestar físic, mental i social. Un objectiu que no és només propi de la medicina, implica eixos com la política, la societat, la ciutadania. Reus té un model de gestió sanitària pública referent a la Catalunya Sud, des d'on abasta una població molt àmplia amb especialitats molt diverses. L'Hospital Universitari Sant Joan de Reus ofereix una assistència sanitària pública i de proximitat i una gestió municipal que converteix el centre en un pol de creixement socioeconòmic i l'empresa municipal que gestiona un volum més alt de professionals. Reus és una ciutat capital que té una visió territorial de servei i d'atracció entre les comarques al seu entorn i exerceix de capital sanitària, una realitat que exigeix un nou impuls als serveis sanitaris que lideri aquesta realitat. El Pacte de Ciutat per la Salut que avui presentem té el repte de recollir aquesta visió metropolitana i de treballar conjuntament amb les dues regions sanitàries de la demarcació de Tarragona i Terres de l'Ebre. En un exercici de consens polític i cooperació social, el Pacte de la Salut impulsa aspectes fonamentals com crear el Consell Municipal de la Salut, impulsar el Pla Local de Salut Pública, coordinar els proveïdors per una sanitat pública d'alta qualitat, promoure els diferents centres i serveis gestionats pel grup Salut Sagesa arrelats al territori, treballar en xarxa en l'eix Reus-Tarragona per donar la millor assistència als ciutadans, reforçar el caràcter universitari de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus i l'estreta relació amb la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut i la Facultat d'Infermeria de la Universitat Rovira i Virgili. Destacar sempre el seu caràcter públic i universitari. Una ciutat la fa la seva gent. Emprendre polítiques de grans transformacions amb consens i pluralitat de visions és un exercici de responsabilitat col·lectiva. Aquesta és la vocació d'aquest pacte, posar en valor la construcció d'un model propi basat en la prestació de la qualitat del servei públic. Després del discurs de Noemí Llauradó, regidora de Salut i presidenta del grup Salut de l'Ajuntament de Reus, ara sí, els representants polítics estan fent la signatura d'aquest pacte, els representants de cadascun dels partits que s'hi han sumat. Noemí Llauradó, que ha començat fent un repàs històric als 30 anys de la Societat Municipal Hospital de Sant Joan, a la importància de la seva vinculació amb la Facultat de Medicina, una vinculació que podria estrenyes encara més si realment s'acaba executant el trasllat de la facultat al campus Vallicens, però no només això, sinó que ha refermat també la visió territorial pel que fa a la planificació sanitària, aquesta àrea metropolitana que dèiem que ha d'acabar establint un tàndem entre Joan 23 i Sant Joan, si és que des de la Generalitat s'escolta el que es diu des del territori. Ha donat les gràcies també a la societat civil, aquesta societat civil que a través d'entitats, com dèiem al principi, com la Federació d'Associacions de Veïns, la Cambra de Comerç o la pròpia institució de la Universitat Rovira i Virgili també dona suport en aquest pacte i ha agraït una vegada més als professionals del centre, els professionals que no han deixat de treballar, valgui la redundància, en professionalitat, malgrat els temps que han passat tant la societat en general com el centre sanitari en concret, que, com dèiem, té una situació econòmica delicada que encara s'ha de superar. Ha volgut fer èmfasi també en el concepte d'unitat, que és el que ha permès arribar a la fotografia d'avui. Tot seguit demanarem la intervenció dels diferents portaveus dels grups municipals que s'han adherit al pacte i en primer lloc té la paraula Sebastià Domènech, portaveu del grup municipal del Partit Popular. Gràcies. Autoritats, professionals del nostre Hospital Sant Joan, senyores i senyors, avui tots els que estem aquí
i els que hem signat aquest document ho fem pel nostre hospital. Ho fem perquè surti de la greu situació que es troba, ho fem per als nostres veïns, que no volem que paguin 2 vegades per la sanitat, ho fem pels pacients, que tinguin un servei de qualitat, també ho fem pels magnífics professionals perquè tinguin tranquil·litat laboral i els recursos necessaris per dur a terme la seva tasca. Nosaltres també signem aquest pacte per responsabilitat, per sentit de ciutat i per la voluntat expressada ja al ple monogràfic i en diferents altres moments, perquè volem que el greu problema pel que passa en aquests moments al nostre hospital se pugui solucionar. I pensem que la millor manera de fer-ho era estar-hi presents. Però també pensem que és un document de bones intencions i voluntats que es té de dur a terme, que és d'àmbit local, com també s'ha dit, i que sorgeix del ple monogràfic on totes les mocions que els grups que estem aquí van portar es van aprovar. Però també pensem que arriba 2 anys tard. Arriba 2 anys tard des que van disparar les alarmes que el nostre hospital començava a entrar en caiguda i en fallida. Però signar-ho no vol dir el nostre silenci o aprovació de com s'està portant políticament tot. Nosaltres hi volem ser i pensem que la solució passa perquè la Generalitat i el Departament de Salut, que és el responsable, s'impliqui i millori els recursos que hi destina. Però, repeteixo, per responsabilitat i per ciutat, nosaltres hem volgut signar aquest pacte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A continuació us parlarà Andreu Martín, portaveu del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Aquest acte d'avui té una significació molt especial per a nosaltres. La redacció i signatura d'un pacte de salut a la ciutat la va posar al damunt de la taula el Partit Socialista de Catalunya a l'inici del mandat, fruit d'un llarg treball liderat per en Francesc Vallès i la Sandra Guaita, entre d'altres. La participació dels grups municipals com a signants en aquest magnífic auditori de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus, junts amb totes les institucions, entitats, associacions i societat civil presents recolzant aquest pacte, és la constatació i evidència de la seva utilitat, valor, significat i transcendència. En primer lloc, aquest pacte ens permetrà afrontar d'una manera ordenada i consensuada els reptes que té la ciutat en matèria sanitària i de salut pública. S'estableix una estratègia per preservar tot el que significa aquest hospital i defineix un full de ruta clar per rellançar-lo i explotar les seves potencialitats. El pacte reconeix el paper de tots els actors de l'àmbit sanitari de la salut en el territori, Facultat de Medicina, Universitat Rovira i Virgili, Hospital Joan XXIII, Pere Mata, Sagessa, CMQ, centres d'atenció primària, serveis d'emergències mèdiques, professionals, associacions d'usuaris, associacions de malalts, administracions públiques, etc. És així com es fa palès que junts serem més forts a l'hora de promoure els interessos col·lectius en el camp de la salut. En segon lloc, vull recordar, com ha dit anteriorment la regidora Noemí Llaurador, com Reus ha estat durant molt de temps capital indiscutible en l'àmbit sanitari al sud de Catalunya. I això ha estat possible en bona part gràcies al consens de les forces polítiques i de la societat civil al voltant d'un model sanitari concret, el nostre. Per tant, és oportú reconèixer avui aquesta tasca de tots els que van tenir la visió, l'esforç i la dedicació i que ens han precedit en aquestes responsabilitats. Avui aquest lideratge s'ha d'exercir comptant amb el territori, fomentant el treball en xarxa entre centres i administracions, racionalitzant l'esforç de cada actor implicat i ampliant l'abast dels usuaris que es beneficien d'aquests serveis en una visió inclusiva del paper de cadascú. Per acabar, renovem aquesta signatura el compromís del Partit Socialista de Catalunya per a treballar conjuntament per a promoure la millor sanitat pública, els seus treballadors, el reconeixement del nostre hospital i el desenvolupament d'un model sanitari i de salut pública que aquest pacte recull. Formalitzar avui aquest consens social i polític ho farà possible.
Agraïm a tothom que ha participat i s'ha adherit a aquest pacte per haver contribuït a la transcendència de l'acte d'avui, que significa la culminació d'un treball conjunt dels representants de la majoria dels ciutadans a l'Ajuntament de Reus des de la solidaritat, la corresponsabilitat i units pel valor del consens en benefici d'un dels majors béns als que tenen dret els ciutadans, la salut individual i col·lectiva. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A continuació us parlarà Juan Carlos Sánchez, portaveu del grup municipal de Ciutadans. Muchas gracias a todos los asistentes. ¿Por qué Ciudadanos se ha adherido, ha firmado este pacto? Principalmente por tres motivos, ¿no? El primero es claro, es la salud. El primer motivo es la salud, es un tema capital, es un tema importantísimo, no solamente para nosotros, también para nuestros vecinos y vecinas de la ciudad y también para el resto de la comarca, como aquí están representados por algunos alcaldes, y en definitiva también para los ciudadanos del resto de la provincia, ¿no? Evidentemente nosotros no podíamos hacer otra cosa que es intentar sumar, llegar a acuerdos con el resto de formaciones, dejando un poco al lado, como ya ha explicado también la regidora Noemí Llauradó, dejando un poco al lado el tema de las diferencias ideológicas que podíamos tener, ¿no? En segundo lugar, evidentemente nos tenemos que adherir porque dentro de este pacto nuestro grupo municipal hemos hecho unas aportaciones, sobre el nuevo modelo que queremos defender, un nuevo modelo que le dará continuidad a este hospital, un nuevo modelo que podremos continuar disfrutando de la universidad, de la URB a Reus, y sobre todo porque más allá de las aportaciones técnicas, sí que hemos intentado que este pacto tenga acciones concretas, ¿no? Incluso le hemos intentado poner fecha a esas acciones. Más allá de la filosofía que todos estos documentos suelen recoger y que bueno, es necesario, con la pompa y el boato que le estamos dando en este acto, con la proyección, con todos ustedes aquí, con el refuerzo de las entidades y asociaciones que vienen. Eso está muy bien, pero realmente desde Ciudadanos lo que sí que vamos a velar es para que las acciones se concreten y que no quede esto en un pacto de buenas intenciones, porque es lo que suele suceder. Nosotros nos preocupa muchísimo el bienestar de los ciudadanos, nos preocupa la sostenibilidad y viabilidad de este hospital, de los trabajadores, del personal sanitario que está trabajando aquí. Evidentemente hay que recordar que este hospital genera un déficit de entre 400.000 y 500.000 euros mensuales, que suele ser unos 5 millones o 6 millones al año, ¿no? Esto nos preocupa muchísimo. Y en tercer lugar también nos hemos adherido al pacto porque creemos que este pacto es la herramienta necesaria, es el mandato que desde aquí, desde el resto de grupos políticos, desde las entidades, desde las asociaciones, pues mandatamos un poco al alcalde de nuestra ciudad para que realmente coja el liderazgo ya de una forma firme y contundente y que desde mañana mismo, si hace falta, se ponga en contacto con el señor Ballesteros, con el alcalde de Tarragona, para realmente empezar ya a diseñar lo que tienen que ser las líneas estratégicas de este acuerdo, ¿no? Y por nosotros mismos, es decir, el resto de los grupos municipales, pues también tenemos que hacer lo mismo con nuestros homólogos. Va a ser un trabajo difícil, no es fácil. Nosotros ya llevamos 2 meses intentando hablar en conversaciones con nuestro grupo, sobre todo Tarragona Ciudad, y a veces no entienden exactamente lo que estamos pidiendo, ¿no? Ellos creen que puede ser una ayuda hacia este hospital, en cambio hay que saber venderles que esto es un nuevo modelo sanitario, que nos vamos a beneficiar todos los ciudadanos de la provincia y que evidentemente hay que luchar y hay que intentar involucrar al resto también de sociedad civil en toda la provincia, ¿no? ¿Por qué? Porque este pacto lo que persigue es la optimización y racionalización de los recursos ya existentes. Es decir, tenemos aquí un hospital que muchas veces está infrautilizado. ¿Se oye o no? Vale. Está infrautilizado
Es verdad que Tarragona, y lo hemos oído en prensa, necesita una inversión en el Hospital Joan 23, pero si queremos que los dos hospitales sean referencia y sean el eje estratégico de este nuevo modelo, vamos a solicitar desde Reus, porque no hay ningún problema, en que vamos a intentar que lleguen los recursos necesarios para actualizar también el Hospital Juan 23. ¿Por qué? Porque conseguiremos una mayor calidad y atención sanitaria. Lograremos una máxima especialización, toda aquella que podamos mantener y asumir por nuestra nueva área de influencia ciudadana. Y evidentemente al final lo que vamos a conseguir también es una mayor cercanía, mayor proximidad a la hora de atender a las urgencias y a las actividades sanitarias de nuestros ciudadanos. Es decir, vamos a evitar desplazamientos hacia Barcelona, vamos a evitar traslados con las molestias que ocasionan, con los gastos, tanto para los pacientes como para sus familiares. Y en definitiva, desde Ciudadanos, lo que creemos es que en estos momentos no hay nada más importante encima de la mesa que solucionar este asunto. Y por el bien de todos y por nuestro futuro, por eso hemos firmado este pacto. Moltes gràcies. A continuació intervindrà Jordi Cervera, portaveu del grup municipal d'Ara Reus. Bon dia a tothom. I per nosaltres avui és un goig poder firmar aquest pacte de salut, com no podia ser d'altra manera, com a força municipalista de la ciutat de Reus, i destacar la força empenta i el treball que s'ha dut a terme per poder avui estar tots aquí i agrair a tothom que ha sumat per poder estar avui en aquest pacte de salut. Sabeu que soc esportista, però voldria fer un símil amb tot el respecte i vaig estar fa 2 divendres al Saló del Consell de Cent per celebrar els 25 anys de Barcelona 92 i va haver molts discursos de totes les forces polítiques, de tots els estaments que hi ha a l'Estat i tothom deia el mateix, que és el que reclama un pacte de salut, que era que va haver la unitat de tothom, es va escoltar tothom i es van poder fer els millors Jocs Olímpics de la història. Això és el que ha de passar amb el pacte de salut. Avui tornem a revifar aquella flama que estava mig apagada, que tothom un dia va encendre, tothom es va posar a treballar i pel que fos, doncs, la flama aquesta es va disminuir. Avui crec que la tornem a revifar entre tots i agrair a totes les persones que estan posant aquest esforç perquè això continuï endavant i des de Reus treballarem, sens dubte, aportarem, escoltarem a tothom, que és el que s'ha de fer, escoltar a tothom i entre tots treballar perquè aquest pacte de salut sigui un gran èxit. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. A continuació us parlarà Noemí Llaurador com a portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya Més. Bon dia de nou. Per Esquerra Republicana de Catalunya l'àmbit de la salut és prioritari per ser un dels pilars bàsics de l'estat del benestar que cal preservar. Defensem un model sanitari públic d'acord amb el que contempla la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, llei que va comptar amb el consens de totes les forces polítiques d'aquell moment. I d'altra banda, per Esquerra Republicana, la política municipal no se centra només estrictament en el seu àmbit local, sinó que reclama d'una col·laboració en xarxa amb el seu territori. I a Reus, un exemple d'aquesta col·laboració té lloc precisament en l'àmbit de la salut. Per Esquerra, Reus era un repte a assumir responsabilitzar-nos d'aquesta àrea, pel que representa per a les persones, per a la ciutat i pel territori. Tant pel que fa a poder garantir unes polítiques de salut que millorin la qualitat de vida de les persones, com pel fet d'apostar per l'àmbit de la salut com a valor estratègic de creixement social i econòmic. Així mateix, era un repte el que avui siguem aquí, 6 dels 7 grups amb representació al ple de l'Ajuntament. Exemple de l'exercici ben entès de la política basada en el diàleg, en la negociació i en la cerca de consens en qüestions realment importants i rellevants. Aquest pacte és fruit de l'esforç de moltes persones. Molts dels seus acords neixen de les aportacions que es van fer en el seu moment en l'Eix 2015,
organitzat per la Cambra de Comerç. D'altres de les aportacions que inicialment vam treballar els grups del PDeCAT, PSC i Esquerra Republicana. I aquí deixeu-me fer un reconeixement especial a la regidora Montse Vilella i a l'exregidor Francesc Vallès, perquè vam estar treballant colze a colze durant molts mesos. D'altres van sorgir arran de les mocions aprovades, com deia el regidor Domènech, aprovades en el passat ple monogràfic de salut. D'aquí també el seu valor, la pluralitat i aquesta visió àmplia que recull el pacte. Per això ens hem de felicitar tots plegats d'haver assolit aquest acord i de compartir-lo amb aquelles institucions, associacions i entitats que també hi heu volgut posar el vostre gra de sorra. Amb la signatura del pacte no s'acaba cap camí, ans al contrari, tot just comença. Moltes gràcies. Moltes gràcies i a continuació té la paraula Montserrat Vilella, portaveu del grup municipal de CiU-PDeCAT. Molt bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. La veritat és que pel nostre grup municipal, que estem pràcticament tots representats avui aquí, hem volgut ser aquí perquè estem realment satisfets de poder signar aquest pacte. Aquest pacte, de fet, és un pacte que se signa entre els grups municipals i per això estem asseguts aquí, però que té una implicació molt directa amb molts agents del territori i de la nostra ciutat que també esteu avui aquí. Per tant, és una significació d'un compromís. Jo voldria fer referència a aquesta paraula, perquè el pacte no és més que això. És un compromís de treballar tots plegats, cadascú des de la seva manera de veure-ho, per treballar tots plegats de cara a garantir als ciutadans que tinguin uns serveis de salut pública, de sanitat, el màxim de qualitat possible i el màxim propers també possible. És a dir, tot allò que es pugui fer en el nostre territori, i territori vol dir la ciutat però també el voltant, vol dir Tarragona i vol dir la resta de serveis que hi pugui haver, que no es faci més lluny. I aquí tenim molt de recorregut a fer. Si ho treballem tots des d'aquesta unitat i comencem nosaltres des del ple municipal, que som els que estem assentats avui en aquesta taula, segur que aconseguirem que els ciutadans, els de la nostra ciutat, però també els de les ciutats del voltant, tinguin aquesta garantia de qualitat en sanitat pública i propera. Per tant, aquest és el nostre objectiu. El nostre compromís amb els ciutadans, que és, de fet, els ciutadans els que ens porten a estar al ple de l'Ajuntament. I, per tant, el que volem és que sigui una eina per treballar i fer polítiques de sanitat i no utilitzar la sanitat per fer polítiques partidistes. I això ha passat, i per això és més necessari que mai aquest pacte. Aquest pacte és aquest compromís amb els ciutadans i que de retruc ens compromet a tots plegats, bàsicament perquè siguem facilitadors, els que tenim responsabilitats públiques a nivell local en aquest cas, siguem facilitadors perquè tots els agents que conformeu el sistema català de salut pugueu treballar i treballar al màxim bé possible. I això és important, perquè nosaltres, des de la nostra formació política, estem molt orgullosos del sistema sanitari català. És un sistema sanitari que a vegades des de fora es reconeix més que no pas a vegades i en aquests darrers anys s'ha reconegut des del propi país. Hem d'estar orgullosos del sistema sanitari que tenim a nivell local i territorial, però també a nivell de país, com a Catalunya. Tenim un molt bon sistema sanitari. Però és evident que aquest sistema sanitari necessita una governança i adaptar en cada moment les eines al servei d'aquesta salut que hem de donar als ciutadans. Per tant, el que ens hem de dotar és d'unes bones eines per poder garantir que portem la salut pública i la qualitat de la salut pública on es mereixen els ciutadans. Aquest pacte és això, és un compromís, el volem fer públic i el volem compartir, per això també hem establert el mecanisme ja directament d'adhesió en el pacte, perquè només des de
la nostra posició des de l'Ajuntament no aconseguirem res, ho aconseguirem si ho fem tots plegats. El que nosaltres posem aquí és aquest compromís i aquesta responsabilitat de fer aquest camí que abans deia la Noemi. Jo no voldria acabar sense poder també fer referència a les 3 persones que en el seu moment, en el principi d'aquest mandat, ens vam assentar per treballar aquest pacte, que és el Francesc Vallès i el Joan Guix. En aquell moment, en nom d'Esquerra, no hi havia la Noemi, sinó que hi havia el Joan Guix, també ens ha volgut acompanyar aquí, i per tant vull fer referència perquè començàvem el treball d'aquest pacte una mica emboirats per tot el soroll que hi havia hagut en el darrer mandat respecte a lo que era la sanitat a la nostra ciutat. I per tant vam començar amb unes primeres línies, amb un primer esbós, que després evidentment vam ampliar i vam aconseguir que puguem signar tots els que estem aquí amb les aportacions de cadascú, i també vull agrair la generositat de tothom. Per poder aconseguir aquest pacte, potser sí que han passat 2 anys i és molt temps, però segur que en aquests 2 anys l'hem fet millor. I hem aconseguit arribar a idees que potser si l'haguéssim signat al principi del mandat potser no haguéssim consensuat, i en canvi ara té una solidesa molt més important. Per tant, aviat o tard ha arribat el pacte, i el que hem d'aconseguir és que d'aquí en endavant puguem treballar perquè tothom pugui aportar des de la vessant que hi aporti, pugui aportar perquè puguem aconseguir aquesta garantia de cara al ciutadà, que és tenir una sanitat pública de qualitat. Gràcies. Moltes gràcies. Aquest pacte, que com hem vist, compta amb un ampli consens polític, s'ha fet també en cooperació d'un ampli ventall d'entitats que l'han subscrit en una llista d'adhesions. Permeteu-me que faci lectura de les entitats que l'han subscrit. La Fundació Lliga per la Investigació i Prevenció del Càncer, el Centre Tecnològic de Catalunya Eurecat, la Universitat Rovira i Virgili, la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la mateixa universitat, l'Agència de Salut Pública de Catalunya, l'Àrea Bàsica Reus 5, el Comitè d'Empresa de la Fundació Sagessa Salut, la UGT, Sindicat Territorial d'Empleats i Empleades de Serveis Públics de les Comarques de Tarragona, el Col·legi d'Infermeres i Infermers de Tarragona, l'Associació Alanon, l'Associació Mareus, Càritas Interparroquial de Reus, AEC Gris, l'Associació Grup de Reinserció i Inserció Social, el Club Natació Reus Ploms, el Reus Deportiu, l'Associació Esportiva Pare Manyanet, el Club Tenis Taula Ganxets, l'Escola de TDK Laissa, la Federació d'Associacions de Veïns de Reus, la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Reus, el Centre de Lectura, l'Institut Pere Mata, l'Associació Síndrome de Down, el Club Esportiu Alba, el Club de Tenis Monterols, el Club Esportiu Santes Creus i la Fundació Intermèdia. En representació de totes aquestes entitats de la societat civil, demanem, sisplau, que intervingui Josep Anton Ferrer, rector de la Universitat Rovira i Virgili. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat, en nom de tantes institucions i organismes, manifestar l'adhesió en aquest pacte. És una proposta important, és una proposta crucial el fet que hi hagi una visió compartida de què volem ser en el futur. Jo us he de dir que quan per primera vegada ens proposaven l'adhesió d'aquest pacte, jo ràpidament vaig dir que sí, i ara me'n dono compte que ho vaig dir que sí des d'una posició molt egoista, perquè pensava més que res en la facultat de Medicina, amb l'imprescindible que és per tenir una bona facultat el fet de tenir un hospital del màxim nivell, un hospital de nivell terciari, que sé que és una voluntat compartida amb el govern de Catalunya. Evidentment, nosaltres volem tenir una bona facultat perquè volem formar bons professionals i perquè som conscients que la societat necessita un excel·lent i un millor servei. I després
jo us hauria de dir que hem hagut de fer, o he fet internament una mica un exercici d'humilitat, de veure que al cap i a la fi nosaltres només som un instrument més al servei de la població. Estic molt content de que Reus hagi pres iniciativa en proposar aquest pacte i que ho hagi proposat amb aquesta generositat, amb aquesta visió metropolitana que nosaltres cultivem dia a dia gràcies a que tenim presència, doncs, evidentment, aquí a Reus, però també a Tarragona. Sabeu que també estem a Vila-seca, a Tortosa, perquè la nostra potència, si anem tots plegats, és una potència notable, és una potència considerable i que penso que pot aportar beneficis a tots nosaltres com a ciutadans. Gràcies per aquesta iniciativa i confio que en seguim parlant i que en veiem els fruits ben aviat. Gràcies. Moltes gràcies al rector per les seves paraules. Tot seguit té la paraula l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, que clourà l'acte. Bon dia a tothom. Personal mèdic i personal tot de l'Hospital Sant Joan de Reus, portaveus dels grups municipals, signants del pacte, president Benach, alcalde Balló, alcalde Pérez, delegat del Govern de Catalunya a Tarragona, secretari de Salut Pública del Govern de la Generalitat, director de la FUNCA, president del Col·legi de Metges, gerent de l'Institut Pere Mata, director de la FUNCA, director de l'Institut d'Investigació Universitària Pere Virgili, director de Salut del Govern de Catalunya a Tarragona, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidors, exregidor Vallès, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus, presidents i representants del Comitè d'Empresa de l'Hospital Sant Joan de Reus, senyores i senyors, presidents d'entitats, director de l'Hospital i de Sagessa. Signatura del Pacte de Ciutat per la Salut. En primer lloc, deixem que els digui que estem aquí perquè hi ha hagut uns impulsors. I ho voldria reconèixer públicament, perquè no ha estat fàcil arribar fins aquí. Ha estat fruit d'un treball extens, intens i amb molta perseverança i molta dedicació. Primer liderat per la regidora Vilella i avui també liderat per la regidora Llaurador, la qual de les dues els vull expressar la meva absoluta confiança i reconeixement pel treball que han fet, però també el doctor Guix i el regidor Vallès per també la seva complicitat, impuls d'aquest pacte per la salut de la ciutat de Reus. Gràcies i els demanaria un aplaudiment per ells. També resultat d'un compromís que les tres forces polítiques que donem suport al govern, el Partit Demòcrata, PDeCAT, Esquerra Republicana, MES, MDC, Avancem i AIME, i ara Reus, més el PSC, que vam assumir en el ple del passat mes de novembre davant de la ciutadania aquesta voluntat d'acord. I llavors també vam expressar que aquest acord era obert a la resta de grups polítics i que treballaríem per assolir el màxim consens entre tots. Ho hem fet. Hem treballat tots i molt amb l'impuls de la regidoria de Salut, com ara els deia, en un camí llarg, i el document que avui signem és un document que suma també la voluntat del Partit Popular de Catalunya i de Ciutadans, grups municipals de l'oposició, però que també vull reconèixer la seva capacitat i voluntat de consens per una millor salut pels ciutadans. Gràcies als dos grups municipals. Malgrat que no hem assolit, però, el consens amb totes les forces polítiques, 7 en aquest Ajuntament, continuarem treballant perquè tinguem el màxim de suport possible en aquest pacte. Més enllà de les discrepàncies, més enllà de les visions particulars, assumim plenament la responsabilitat de vetllar pels interessos col·lectius d'una ciutat tan potent com la nostra. L'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus, com a institució al servei de les persones, ens ha permès gaudir d'una assistència sanitària de proximitat al llarg de molts anys. Però avui, deixem que els digui també, es troba en una situació difícil, fruit d'un context, diguem, dels temps, fruit de molts factors i de moltes circumstàncies. Per això, també aquest pacte es fa més necessari que mai,
Per això, per resoldre aquesta situació, mantenir la voluntat de servei de l'hospital i garantir la viabilitat del projecte sanitari, per fer-ho, per continuar-ho tenint, calia recuperar l'esperit de consens ciutadà que el 1981 es va portar a terme i també es va signar d'una manera tàcita. És per dir que, un reconeixement en aquella voluntat de consens, avui repliquem i tornem a tenir aquesta voluntat. És a dir, reconèixer tots el paper de l'hospital com a element estratègic de ciutat per al creixement econòmic i per la vertebració, com també s'ha dit molt bé, del territori. És aquest l'objectiu del Pacte de Ciutat per la Salut, reafirmar el compromís de la ciutat que vam formular fa més de 30 anys i des d'aquesta reafirmació repensar i fer-ho i fent-ho bé l'hospital per fer-lo sostenible en tots els sentits i perquè sigui capaç de donar resposta als reptes que l'atenció i la salut planteja en ple segle XXI. Això significa tenir clar que l'hospital representa allò que dona cobertura des de la seva relació com a hospital universitari a la Facultat de Medicina de Reus i també el seu paper en la definició de les polítiques públiques per millorar la qualitat de vida dels ciutadans d'aquesta zona. D'aquí la necessitat de consens, d'aquí el treball que s'ha fet fins aquí i que ha de continuar amb aquesta voluntat positiva per definir una direcció política compartida entre tots els grups municipals amb la complicitat de les entitats, de les institucions, de les administracions, i en aquest cas voldria subratllar en especial de la Generalitat de Catalunya, perquè siguin capaços tots de que el que diu el pacte, el que signem i el que s'ha signat es pugui portar a terme per una millor salut. És aquest el nostre compromís amb els usuaris, vetllar per una gestió transparent de màxima eficàcia i amb la certesa de donar compliment al desig de la ciutadania en un aspecte clau com és la salut. És aquest el compromís, repeteixo, que avui assumim i del qual comencem el projecte de futur de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. Un compromís al qual estem disposats i decidits a portar-lo a terme. Moltíssimes gràcies per tots els que han signat, gràcies per la seva presència i repeteixo, aquest pacte de ciutat, aquest consens, el farem sempre entre tots. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. L'acte formalment el donem per acabat, però us demanem, sisplau, que no us aixequeu perquè hem de fer unes fotos de família. D'entrada demanem, sisplau, als portaveus que situïn davant de la taula per fer aquesta primera imatge. Després en farem una segona amb els representants de les entitats que també s'han adherit pròpiament al Pacte de Salut. I demanem que no us aixequeu perquè tenim els mitjans... Amb la fotografia de família que ara mateix es disposen a fer primer, com deien els representants polítics, després també aquells representants de la societat civil que s'han sumat al pacte. L'acte es donarà per conclòs. Queda, per tant, acabada aquesta posada en escena de la unitat política i també social de la ciutat de Reus per defensar aquest pacte de salut, un pacte que, com dèiem, i com han anat repetint els diferents portaveus municipals, ha de servir en primer lloc per no fer polítiques partidistes de la sanitat, per reivindicar l'Hospital de Sant Joan com un eix vertebrador de la sanitat al territori. Han agraït tots ells també, o bona part d'ells, a la societat civil haver-s'hi sumat i s'han compromès a fer treball conjunt per tal, doncs això, no només de salvar financerament com a primer objectiu l'Hospital de Sant Joan, sinó arribar també a establir aquesta idea d'àrea metropolitana pel que fa a la planificació sanitària. Tot un plegat de línies estratègiques que s'han d'anar concretant en el futur, però que de punt de partida ja tenen gairebé tot el plenari de Reus d'acord. Nosaltres ho deixem aquí, ho recuperarem amb més informació, ampliarem també amb entrevistes als principals protagonistes a l'informatiu del migdia. Fins llavors, que acabin de passar un molt bon dia.